Des de pluja van queiem. Núria tot gris, però Núria Feliu, mestres nascuda el 21 de setembre de 1941 a Barcelona, va marxar el 22 de juliol de l'any 2022. I una de les persones que té com a referent l'Oscar Dalmau, que és el convidat, doncs és la pròpia Núria. Que, a més a més, l'Oscar ha fet, està fent una exposició. A Barcelona, espectacular, i que aquest dijous espero presenciar, espero veure presencialment. Marxem a Barcelona. Òscar Dalmau, què tal, com està rei? Molt bé, molt bé, bon vespre, bon vespre. Benvingut a la vida. Eh? Moltes gràcies, molt amable. Eh, Òscar, tothom parla bé d'aquesta exposició, que sé de bona fe mm -hmm. que te l'has currat molt. Algú podrà dir, bueno, mm -hmm. treballar en coses que t'agraden no és treballar. Bueno, no és treballar. No parlarem de les, no parlarem de les hores, eh? però primer, eh, com comença la idea de muntar una expo per la Núria Feliu? De unitòs, sí, és a la vora un any de feina, eh. Mm. Uh, i re, això surt d'una proposta del Departament de Cultura de la Generalitat sí. que tenien en ment, uh, muntar una exposició al Palau Robert a la sala principal de del Palau Robert a Barcelona, mm -hmm. justament a la confluència entre Passeig de Gràcia i, i Gran Via eh, i Diagonal, pardon. Sí, sí. Ara no emboliquem la troca. Mm -hmm. I uh, em van proposar de portar-hi al Comissariat Clau, la meva primera reacció va ser calla, que això és una cosa molt molt grossa. Quan tivan banda... comissari, quan et diuen comissari és que ah, això clar, clar. és potent, sí. No, això sóc jo i en Villarejo, mm. bueno, Villarejo ja és excomissari, però. Sí. I llavors vaig dir com a eh, a veure si em puc envoltar d'un equip, eh, de gent vàlida. Us dic que sí, però jo necessito un cop de mà amb això, perquè no havia muntat mai cap exposició. El llenguatge expositiu és un altre llenguatge, tot i que jo sóc llicenciat en, en comunicació audiovisual, però, i també és veritat que és comunicació audiovisual una exposició, perquè hi ha imatges de vídeo, hi ha àudios, hi ha fotografies, hi ha molts documents. Doncs bé, els hi vaig dir que sí. I aquí estem. Vam inaugurar ara fa unes setmanes i això estarà al Palau Robert fins a finals del mes de juny. Tu també hi has participat, eh? Surts els agraïments. Ah, surto? Ah, que em fa il·lusió aquestes coses. Eh? Ah, sí, Home, ah, que bé. escolta'm, ah, que vas bé. fer un cop de mà justament a l'hora de documentar una de les fotografies que, que surt en una vitrina en aquesta exposició que, bé, està relacionada amb el món de la ràdio perquè la Feliu... Uh, sempre em uh, parlava molt bé de la ràdio uh -huh. i va estar super agraïda amb aquest mitjà que tant ens agrada a tu i a mi. Um, un mitjà que li va donar moltíssima empenta, sobretot als inicis de la seva carrera, a principis o mitjans dels anys 60 i els 70. Eh, em quedaria callat tota l'estona i només escoltaria l'Òscar, eh? només per amortitzar i que l'entrevista <laughs> tingués un nivell. Òscar, de la mateixa forma que tu has pensat aquell dia, hòstia, el Sergi Mas igual sap, igual sap, mai se sap, Bé, com t'ho arriben a proposar a tu? Dient, ostres, l'Òscar Dalmau podria fer sí. el comissariat d'aquesta expo. Com arriba a tu? Hi ha una mica de trampa aquí, perquè jo conec personalment la família. Jo havia estudiat batxillerat amb una de les nebodes, amb l'Eulàlia Feliu, la Lali oh, Feliu, que ella sí. després ha tirat cap a, cap a actriu i ha fet televisió ha també. Ha fet a BTV. A BTV. Sí, sí. sí. Doncs amb la Lali ens coneixem, som íntims des dels 14 anys. I quan la família es reuneix amb el Departament de Cultura, em consta que surt el meu nom, deixen anar el meu nom, per comissariar una exposició uh -huh. així. I el Departament ho veuen bé i llavors m'ho traslladen. Però, però bé, el primer sorprès vaig ser jo, eh? uh -huh. ja, ja et dic. I també, sorprès i, i, i encantat de com ha acabat sortint tot plegat. Perquè quan dius que sí a un projecte així, no saps mai Eh, amb què et trobaràs, sí. si també l'administració ramarà a favor, si els fotògrafs, tots els fotògrafs eh, dels quals hi ha fotografies de la Feliu donaran el seu ok perquè puguis exposar-ho, si l'arxiu de Televisió Espanyola o, i l'arxiu de Televisió de Catalunya donaran l'ok okay per poder utilitzar eh, doncs, imatges de programes on ell eh, hi sortia. En fi, són tota una sèrie de peces que afortunadament han encaixat totes i ens n'hem de, de congratular. Què t'arriba, especialment de la família, especialment del seu germà, l'Albert, a qui coneixes molt? Jo una miqueta només, sí. um, bueno, una miqueta hem fet paelles, però quan va, Home. Quedar, quan, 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 quan va quedar acabat dic, Albert, què? <laughs> sí, sí, exacte. Jo tenia por sobretot per la família, clar. Sí. També s'agraeix el fet que ells no m'han dit absolutament res, era més aviat jo que si feia alguna troballa a nivell de documentació els hi passava amb un xat que tenim que es titula «El caliu de l'esfaliu» perquè mm. hi ha la Mireia Feliu, hi ha la Lali Feliu, també hi ha l'Albert, i els hi anava passant, doncs mira, guaita, un trosset de vídeo d'un arxiu que he trobat, mira aquesta fotografia, l'anàvem comentant. Però ells no, en cap moment m'han mm. dit això sí o has de parlar d'això. I també eh, ha anat bé doncs, de fer una exposició dedicada a la Núria Feliu, malauradament ja desapareguda, mm. però també ha anat bé eh, que ella no hi fos, en el sentit que Eh, doncs bé, tampoc ha condicionat, saps? Clar, sí, sí. Eh, suposo que ha de ser diferent també de comissionar una exposició d'aquest tipus si la persona sobre la qual pivota tota l'exposició doncs sí. és viva. Eh, potser podria condicionar o dir, escolta, amb això no, o això sí. En aquest cas, eh, ja et dic, llibertat absoluta. Jo no sé, penso que és millor... Clar, saps què passa? Que quan falla les persones i si no hi són, dius, ostres, quina llàstima que no pugui veure. Però aquests homenatges sí. en vida a mi especialment m'agrada. És veritat, tens tota la raó, com a mi sí, penso jo, sí, que dius, sí. mira, no ha condicionat, no ha dit, eh, aquest capítol no el jo perquè jo em vaig enamistar amb aquella persona. Evidentment, aquí hi ha tot, total llibertat, eh? Però tinc la impressió que aquí... Sí. Quina és la paraula que no em surt i que m'acostaria a dir-la que jo crec que venerem poc als, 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 nostres, als nostres ídols eh, de tota sí. la vida. És a dir, la Núria, sí, sí. igual als Estats Units tindria un carrer o tindria un institut o tindria... I aquí encara, quan sortia la televisió, abans de començar a estar una mica malaltona, dèiem, joder, Sí, sí, sí. Estima, no. Jo crec que això... Eh, jo tinc una teoria. Eh? També és veritat que jo, per exemple, i, i jo i la gent de la meva generació, jo acabo de fer 50, eh, quan jo conec a l'Eulàlia, a jo tinc 14 anys. Eh, I quan ella m'explica que la seva tieta és la Núria Feliu, jo tampoc no hi faig gaire gaire cas, perquè la Núria Feliu per mi doncs era una senyora que sortia a televisió però col·laborant, com a sí. col·laboradora. Sí, sí. Ja era una mica una etapa ja l'etapa més... Més eh, tertuliana, la seva... tertuliana que cantant, diguem, no? Que cantant, sí, efectivament. Sí. sí també cantava amb una veu molt greu, si, si cantava alguna vegada l'havia sentit jo, però clar, desconeixia absolutament ah. tot el que ella va fer des de l'any 65 que comença a cantar eh, i desconeixia absolutament amb la qualitat musical amb la que ella cantava, amb les grans orquestres amb les que ella eh, gravava música. Bé, desconeixia absolutament que ella... Uh, doncs va ser una dona pionera, va ser la primera que va gravar un LP de jazz a l'estat, mm. va ser la primera de la nova cançó, de la cançó en català, en guanyar un disc d'or, que això eren més de 25.000 discos venuts d'un disc, el seu disc de couplets, els mm. couplets a, a Barcelona. Um, I després també desconeixia coses que he anat remenant documentació, uh, també són per celebrar d'una dona emprenedora, però emprenedora en majúscules, en una època fotuda, Uh, a principis sí. dels anys 70, ella deixa uh, la disc, gran discogràfica de l'Estat, que en aquells moments era Hispavox, et sonarà. Hombre. Doncs, ella vol gravar música que Hispavox considera que no és comercial i els hi diu, "Sabeu què? Aquí us quedeu amb les vostres grans orquestres, amb els músics que li posaven a la seva disposició i els estudis de gravació i la tècnica, l'última tècnica de microfonia, etc." Mm eh, uh, ho deixa plantat i ella munta la seva pròpia discogràfica, Núria Feliu Produccions, i comença a editar discos com un disc de boleros en català, que també ho va patar, però altres discos menors eh, a nivell d'èxit comercial, com pot ser un LP amb cançons de peles mestres o un altre LP amb música patriòtica que es diu El cant del poble, en fi. I a través de Núria Feliu Produccions ella muntava exposicions de fotografia, va editar llibres eh, de jazz, va gravar discos per altra gent. Eh, és a dir que, que ella s'autoedités música... Uh, fa més de 50 anys és sí. molt bèstia. Si ho penses uh, ara, això és, és el pa de cada dia. Tu anava, músics... anava a dir ara mateix Òscar, és que això m'ho dius d'una dona, dona, una dona una dona que s'ho fa ella sola l'any 2022 miren, per exemple, jo sé, Laura Andrés pianista de moda que ho està petant sí. i té uns dits que són màgics. T'has sí. anat sola, molt bé però això sí, l'any sí. 70 sí, és sí. que és impensable el que va no, fer aquesta dona. No hi havies de tenir Havies de tenir molt valor, perquè ja et dic que ella comença a cantar l'any 65 a eh, Edixa, que era una discogràfica sí. bé on eh, van gravar els 16 jutges, on hi havia el Raimon, eh, Serrat, tota aquesta gent. Però, clar, era una època, l'any 65, on hi havia els cantautors eh, que s'emmirallaven en la cançó francesa. Els cantautors s'escrivien ells, eren autosuficients, s escrivien la música, ells cantaven i ells tocaven la guitarra i ja podien fer un recital així. Però, clar, sorgeix la, la Núria a uh, l'any 65 i ella s'emmiralla en tot el món anglosaxó, en la, en els, uh, la música americana, el gran clar, cançoner Déus, Eh? I, I... Sí, sí. Però nacions que escrivien música però que no sabien cantar uh -huh. i ella canta i posa en solfa lletres de poetes i de lletristes eh, que tampoc sabien cantar, uh -huh. però que escrivien molt bé, no? Doncs ella com a intèrpret, perquè ella sempre es va reivindicar com a intèrpret més que cantant, de doncs va va donar sortida tot aquest talent creatiu que també eh, hi havia darrere de la nova cançó en català. No només, no tot eren eh, 16 jutges i cantautors i cançó política, sinó que també hi havia intèrprets, entre ells la més gran va ser la Núria, eh, que, doncs, eh, això, interpretaven cançons escrites per altres. Eh, Òscar, de totes les peces que es poden veure a aquesta expo a la Palau Robert, quina és la mm -hmm. peça que si tu eh, haguessis d'acompanyar alguna persona... Li, li, diries, mira, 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 que t'ensenyo aquesta. Quina és? Quina és? Home, mira, eh, potser eh, una de les més importants és aquest disc d'or que ella va guanyar, que va ser el primer de la cançó en català. Però després hi ha peces molt curioses que a mi eh, em va sobtar molt eh uh, i que donen també la imatge de la talla de personatge que era a nivell de tot l'estat, que són àlbums de cromos perdón, que tinc eh perdó, perdó, ojo que entro, àlbums de cromos, m'estàs dient? Sí, sí. Ah, àlbums de cromos, tu que t'agraden els cromos? Eh, uh, a l'exposició hi ha una vitrina a l'última sala amb quatre àlbums de cromos de col·leccions diferents. Arreu de tot l'estat, vull dir que un senyor d'Albacete obria un sobre de cromos d'una col·lecció que es deia Estrelles de la Canción, per sí, exemple, sí, sí, sí. Uh, uh, i sortia el seu cromo, el cromo de la Núria Feliu, cantante en lengua vernácula, su último éxito se titula No encenguis l'espelma. Per exemple, <laughs> això era el text que et posava darrere del cromo. Però bé, el seu cromo estava al costat del cromo de Frank Sinatra, del de l'Elisa Minelli, de José Feliciano i de Barbara Streisand. Eh, uh, cromos que es venien amb el Boni, Bucanero i Tigreton en els anys 70 sí, o sí. altres anteriors, als anys 60. Vull dir, perquè ens adonem una mica de la, de la mesura, bé, de la talla d'ella, a nivell de tot d'estat, vull dir, com a icona, pop, que és el que era. Ell era pop, eh, en el sentit més ampli de la paraula, popular, mm. eh, fins al punt de sortir a diverses col·leccions de cromos. Clar, eh, un... jo no sé si tenim aquesta mania tan llatina no làtic, sinó llatina, de menyspreuà o malbaratar els nostres referents, que acostumen a tenir 50, 55 o 60 anys. Eh, això mm -hmm. jo crec que històricament no ho hem fet bé i no té pinta que s'acabi millorant. Però clar, m'estàs parlant de Barbara Streisand, eh, sí, sí, és un sí. paral·lelisme ideal concret el de la Bárbara Streisand, per exemple, comparant amb Home, el nivell de Núria Feliu, eh a nivell. jo et diré que la Núria era una gran fan de la Bárbara Streisand, és a dir que li el, bueno, suposo que li hauria fer moltíssima il·lusió que en un àlbum de cromos ah, una clar. col·lecció de cromos sortís el seu cromo al, al costat de la Barbara Streisand. Fixa't que ella comença a gravar l'any 1965. I el segon EP, o sigui, el segon disc petitet amb sí, quatre cançons, sí. ja hi ha una versió de Barbara Streisand, del People, de la Barbara Streisand, que ella el canta adaptat al català com a Gent. Uh, i, I a partir d'aquest segon disc petitet, ella ja comença a introduir sempre pràcticament, esquitxa tots els seus discos amb cançons de musicals, que era un gènere que amb ella l'apassionava mm. fins al punt... Eh, que ella se n'anava a veure musicals al West End de Londres, se n'anava a Broadway, a Nova York, se n'anava a París, a veure musicals, els musicals de moda, eh, i quan li agradava un musical, una cançó, anava a comprar el disc allà mateix a Londres o a Broadway on fos, i se n'anava, al cap de pocs dies arribava aquí a Barcelona, aterrava a Barcelona i se n'anava a veure el Josep Maria Andreu, que era qui bàsicament li feia les adaptacions de les sí. cançons, sí. se n'anava a veure en Lleu Borrell, que en aquells anys doncs, li feia els arranjaments, era, era un gran mestre de músics. I eh, entre tots tres parien una versió en català d'un musical que s'estava representant en aquells moments a Londres o a Broadway o a París. O si sigui, perquè vegis també, eh, és a dir aquí gaudíem de música en català de cançons d'ultimíssima moda, que potser trigarien tres anys, quatre, en arribar-nos en castellà, o, o trigaria dos o tres anys en arribar al disc del musical uh, editat a Espanya. Clar, clar. És que, a més a més, m'estàs parlant d'uns anys, al 60, que jo, bueno, jo sóc del 64, que no m'entero i, per tant, no recordo, però el valor que tenia sí, sí. allò... El valor que tenia allò, allà, allò, allà, en aquell clar, clar. temps. Eh? I fes-ho en català, també, encà... perquè I, lògicament, ara... Lògicament, sí, sí, lògicament. Sí, és, sí, sí. és molt bèstic, vull dir que ella, la militància que ella va tenir per la normalització de la, de la llengua, eh, i en, uns, eh, en una època molt, molt grisa i molt fotuda per la música en català, sí, sí, clar. eh, veia tota aquesta preocupació per, per la reivindicació del català de la seva època premusical, perquè ella, també hi ha un apartat a l'exposició molt interessant que la gent desconeix, i és que ella va començar fent teatre. André. I eh, va, va començar fent teatre amb un, eh, un parell o tres de, de, de grups teatrals. El més important es deia Teatre Experimental Català i ells feien teatre en català en eh, petits recintes per donar sortida doncs, a dramaturgs catalans d'aquella època que escrivien com el Manuel de Pedrolo, com en, en Brossa o com en Baltasar Porcel, clar, gent que escrivia obres de teatre en català, però que ningú, eh, o de dir, bueno, i això, qui ho posarà damunt de l'escena? Doncs la gent del teatre experimental català, amb la Núria Feliu moltes vegades al capdavant, amb papers protagonistes, eh, va estar durant els quatre anys previs a dedicar-se després a la música, doncs això és principis dels anys 60, eh, portant-ho eh, damunt d'un escenari, i, i estrenant eh, espe bueno, espectacles, obres de teatre en català. Llavors ella, quan la criden per anar a gravar música, sí. sempre diu el mateix, a dir, bé, jo no he deixat d'interpretar mai. Jo no sóc cantant, sinó una cantatriu, és a dir, una actriu que canta. Diu, a mi quan em van proposar de presentar-me una prova a veure si podia cantar o no, Uh, M'ho vaig prendre quan em van donar l'ok, okay, uh, començar a gravar música, vaig dir, bé, no deixo d'interpretar, fins ara ho feia damunt d'un escenari, fent una obra de teatre que durava una hora i mitja, uh -huh. ara aquesta interpretació la faré amb cançons que duren tres minutets, però que t'expliquen també una història, amb un principi, un nus i un desenllaç, com si fos una obra de teatre. No? Uh -huh. I això jo crec que és una de les coses que amb ella més la diferenciaven d'altres cantants que eren cantants, que sí. potser tenien molt bona veu i cantaven perfectíssimament, però eh, eh, que perdien aquesta calidesa que ella li donava a, a les interpretacions, però justament per això, perquè anava un pas més enllà de cantar, que era interpretar. Ella sempre explicava que la seva mare li deia «Escolta, per cantar no has de tenir eh, gaire bona veu». De fet, la mare li deia «Tu no és que tinguis veu, eh, però tens bon gust, Diu, i, i, la Núria sempre deia, diu, bé, això de no tenir veu, vull dir, jo no podia projectar un no, oh, una nota durant sí. un minut i mig aguantant, diu, però eh, no calia perquè tenia micròfon, simplement eh, havies d'entendre com funcionava el micròfon uh -huh. i de fer-te el teu com eh, el trombonista es fa seu el trombó de bares, per exemple. No? Vull dir que ella ho va tenir molt clar, sempre deia això, que ella interpretava, era una actriu, que cantava. Eh, abans t'he preguntat per la família, que no sigui de la família, la cosa més bonica que t'han dit, o que t'ha arribat eh, després de l'Expo, algun detall, alguna declaració, sigui amb algun mitjà de comunicació, bueno, sí, baixem mm. el fang del Twitter, també. Eh, i, <laughs> també. Cosa, I coses xules, coses boniques, només ui. No, eh, jo el que més m'ha agradat, que de fet era un dels objectius, sinó no l'objectiu principal de fer aquesta exposició, sí. era, eh, bueno, és la reacció de la gent de dir, "Ostres, és brutal la dimensió de la Feliu, o sigui, del personatge." Eh, jo, això que deies, no? Ens hem quedat amb potser la part final de la seva sí, trajectòria. Sí, sí però quan comences a escarbar i a veure d'on venia i tot el que va fer, tota la feinada i amb els mitjans amb, amb què ho va fer i amb l'activisme amb què ho va fer, eh, doncs te n'adones realment de la dimensió de la, de la cantant. Això és el que més m'ha agradat, perquè de fet era, era el repte de dir a si sabem explicar eh, uh, tota la dimensió que, que ella tenia més enllà doncs, això dels últims anys de la seva carrera. Espectacular. Em queden dos, tres minuts. No puc desaprofitar la presència de l'Òscar Dalmau per dir... Bueno, al marge de l'Expo, l'Òscar, t'escoltem cada dia a la competència RAC1. Quants anys porteu ja amb l'Andreu? Nosaltres. Doncs mira, aquesta és la quinzena temporada que fem ràdio a, a rac sí, sí, la quinzena temporada de la competència, qui ho diria, eh? Nosaltres vam començar l'any 2009, que escrivíem guions amb l'Òscar pel Polònia i pel Cracòvia, llavors sí. eh, dos programes de TV3, bé, el Polònia, el Polònia encara funciona, nosaltres escrivíem guions, sí, sí. i quan ens van proposar de fer els migdies de rac vam pensar, ui substituirem aquí justament el minoria absoluta del Toni Solet, tota aquesta colla, no durarem ni tres mesos. No deixem els guions perquè en qualsevol moment pot ser que salti el programa de ràdio. I mira, afortunadament eh, ens van renovar la segona temporada i la segona temporada ja vam dir, doncs vinga, va, deixem els guions que sembla que això té un cert recorregut. El que passa que llavors no, no ens, ens arriben a dir que estarem 15 anys en antena fent el programa i no ens ho haguéssim cregut. Vull dir que molt contents, molt contents. I, també jo crec que, tam... no sé, és una mica un... No, no és un retorn, és un donar valor a la ràdio Eh, de tota la vida on els locutors, locutores, feien declaracions informatius, eh, prescripcions d'empeus, és a dir, sé que esteu asseguts perquè ho sí, sí, sé, sí, sí. jo que en, durant una bona temporada, quan treballava a Cadena Catalana, feia els bulletins d'esports d'empeus, perquè Empeus, hi havia eh? allà ja un micro d'empeus i feia, el Barcelona eh, entren esta mañana a les órdenes de Terry Benevols, i perquè no volia seure, perquè la meva esquena sí, sí. És, és... Pots evident... projectar també, pots sí, bueno, projectar millor. Sí, eh? sí, sí, sí. Sí, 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 sí. I és una mica no. el... el, el amb carinyo, Òscar, el totxo, el guió dient, hòstia, que bé que es pot dramatitzar a banda d'improvisar eh, una bona estona de ràdio per sí, tant, sí. és que... Home, nosaltres ja et dic bueno, ja t'ho he dit personalment, però nosaltres som d'autors de tota una sèrie de gent que abans ens heu precedit bueno. i que nosaltres es mamàvem de petits vull dir que nosaltres, eh, me'n recordo que quan vam guanyar el Londres, vam sí. sortir del l'escenari al Liceu i vam agrair eh, uh, doncs a tota aquella gent que nosaltres eh, uh, que ens havia acompanyat a la nostra formació com a oients de ràdio mm -hmm. i qui ho anava a dir després com a, com a realitzadors de ràdio. I allà hi havia, doncs, hi éreu vosaltres, amb l'Arús Conleche i amb el Força Barça, tot l'equip de l'Arús, amb en Sergi Mas, amb en Jorge Salvador, Salvador. Tot aquesta, tota aquesta colla i després doncs, el Miki Moto amb el Pasta Gansa o el Terrat amb el Buenafuente l'Oriol Grau, el Fermí tan, Fernández, en Pep Bràs tota aquesta colla el Goma Espuma que també ens encantava i també jugaven molt amb les veus en fi no? tota tot una sèrie de gent que ens heu influenciat evidentment i no som més que continuadors d'aquesta doncs, manera de fer Doncs bueno, felicitats Òscar hem parlat de comunicació, hem parlat de la Feliu, però no hem pogut veure... És que potser està dormint. La pinya. Ah, una espera't. Goça, Mira, goça. la tinc a la faldeta perquè ella sempre, quan veu que m'assec, sí. davant de l'ordinador ja sí. ve, grata la cama sí. i ja et diu, puja'm. Per Llavors favor. la puges a la, a la falda i es queda fregida, però ja ho veuràs. Mira. Aviam, aviam. Pinya! Què? Mira! És? Què veus al Sergi? Sí. Que estaves dormint i ara t'hem despertat o què? Què pa! Oi, quin badall. Després d'una bona migdiada sempre s'aprofita bé aquest badall. que la la Pinya també és és una estrella televisiva, eh? Sí, ho sé, a... ho, sé, ho, sé, ho sé, ho sé A Catalunya el ho Super sé. 3 Va, expliquem ho... contes pels nens petits. Sí, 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 sí. Bé, de fet, eh, la, la Pinya doncs és una excusa perquè li explico un ella eh, per veure si clar. si s'adorm, que és el que haurien de fer les criatures quan els expliques un conte, doncs bé, amb la Pinya funciona espectacularment bé. I així també I no truc. De, també haurien d'acabar totes les entrevistes. I, bueno, més que entrevistes, això ha estat una conversa. Òscar Dalmau i Pinya Dalmau, eh, moltes gràcies, molts petons, enhorabona per l'exposició. Un petó gran, Òscar, gràcies. Moltes gràcies, esteu convidadíssims. Quan baixeu d'Andorra, passeu pel Palau Robert. Fins al 19 de maig. Gràcies, Òscar, un petó gran. Adeu, que vagi. Adeu, adeu, adéu, adéu, adéu. Pinya. adeu. adéu, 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 adeu, adéu, adéu, adéu